Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Dijous 11 de juliol. Avui, el dia de més calor de tota la setmana. El dia més calorós des que ha començat l'estiu. Ens agradaria pensar que ja no tindrem dies tan pesats, tan calorosos com el d'avui, però encara queda molt d'estiu per davant i no serà fàcil. Ahir ja tinguem temperatures altíssimes, tocarem els 30 graus a poblacions com Villena o Ontinyent, 39 graus a Énguera, a Alcoi, a la zona també de Cocentaina, 38 graus a Xelva i en altres poblacions de la plana utiel-requena, un dia molt calorós. I avui encara pujaran més les temperatures, perquè avui tenim avisos taronja a totes les zones del centre-sud de la comunitat, en zones del nord d'Alacant i també en zones més interiors, del sud de València i del nord d'Alacant. Ahir ja pujaran els 40 graus, avui tocaran perfectament els 41, 42, fins i tot els 43 graus. Per tant, molta precaució. Cal combatre la calor, cal hidratar-se, portar un bon barret, anar per l'ombra, i sobretot també molta cura amb els incendis forestals, perquè avui és extrem el risc a tota la comunitat valenciana. Un dia que comença amb pocs núvols al cel. Tindrem algun decoratiu de matí a la costa, desplada a les zones de muntanya, alguna boireta hem tingut també a primera hora del matí, però en conjunt sol i calor. Temperatures nocturnes que han pujat lleugerament, cada volta costa més difícil és dormir per la nit, sobretot en les zones més costaneres, on es barregen les altes temperatures i l'elevada humitat ambiental, i al centre del dia, avui, insistir en aquestes temperatures de més de 40 graus que tindrem a comarques com el Comtat, l'Alcoià, la Ribera, la Costera, la Canal de Navarrés, la Vall d'Albaida, punts de les valls de Vinalopó, zones de la plana utiel-requena i la vall de Cofrents. Per tant, pràcticament tot el centre interior sud de la comunitat, valors extrems. També hem d'anunciar que dissabte baixen les temperatures per tornar a pujar de cara a diumenge i l'inici de la pròxima setmana. Per tant, ben bé, tècnicament no podem parlar d'una onada de calor perquè parlar d'una onada de calor s'han de tindre 3, 4, 5 dies consecutius de temperatures extremadament altes. En aquest cas anem a tindre 2, baixaran i tornen a pujar de cara als següents dies, però a la pràctica molta calor. Calor d'onada de calor. Pel que fa a l'aspecte del cel, sol, sol i més sol. I de cara a demà, baixen les temperatures, es mantenen les condicions d'estabilitat, les típiques de l'estiu, amb l'anticicló situat a la zona de l'Atlàntic. Així tenim baixes pressions relatives que encara deixaran un cert flux de vents del sud-oest al centre i al sud de la comunitat i de xaloc al nord. I les temperatures, si fem una comparativa entre el mapa de temperatures d'avui, on veiem l'exoterma dels 25 graus just damunt la comunitat valenciana, són els colors morats, encesos, que afecten justament la comunitat valenciana i el sud-est de la península. I de cara a demà divendres veiem com els colors no són tan intensos. Es retira aquest exoterma de 25 graus cap al sud, toca zones de Múrcia, Andalusia i encara molta calor. Així, calor, però no tanta com avui. Tindrem un dia de nou bàsicament assolellat, des de primera fins a última hora de la jornada. Un dia de sol, un dia fins i tot de platja, cal aprofitar, perquè la mar encara no està massa càlida i encara ens permet refrescar-nos. Encara fins i tot entra la brisa a partir de migdia i tot i que deixa l'ambient molt bascós, les temperatures queden una miqueta més curtetes que les comarques de l'interior, on demà encara tindrem les temperatures més altes tocant els 35, 36, 37 o 38 graus i a la costa quedaran entre els 30 i els 32 graus. I si veuen el mapa, demà, a última hora del dia, o d'una nit i matinada, els núvols cada volta seran més abundants, més compactes a tota la franja costanera, perquè tot indica que dissabte començarem el cap de setmana amb temperatures prou més baixes, amb ambient molt bascós, amb núvols prou compactes que fins a migdia poden deixar ruixats, precipitacions de caràcter dèbil en punts de la costa. A partir de les prades trenquen els núvols i s'imposa el sol, perquè diumenge tornen a pujar les temperatures, torna a vindre una massa d'aire prou més càlida que farà que les temperatures queden per damunt dels 35 graus i apropant-se als 40 graus en alguns observatoris del centre i l'interior. I dilluns, per començar la setmana, sol i fins i tot més calor.
Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Un día descubres que tienes humedades en techos, paredes, están por todas partes. ¿Qué puedes hacer? Llama a Murprotec. El aire se ha vuelto del todo irrespirable. Hay hongos, bacterias, muy poco saludable. ¿Qué puedes hacer? Llama a Murprotec. Si con las humedades te las tienes que ver, ¿qué puedes hacer? Llama a Murprotec. Llama. Tu viaje a los bellos paisajes del corazón de África está muy cerca. En Biopark, disfruta de un paseo al aire libre para contemplar animales salvajes como si estuvieran en su hábitat. Vive una aventura segura en uno de los mejores parques de animales del mundo. En Biopark Valencia, tu viaje a la naturaleza salvaje.